Per millorar el reciclatge de la fracció orgànica dels residus, l'Ajuntament du a terme aquest estiu, igual que l'any passat, una campanya de recollida porta a porta adreçada als grans productors de fracció orgànica del municipi. En aquesta campanya hi participen una vintena de restaurants, als quals la Brigada de Medi Ambient els passa a recollir aquest tipus de residus, com poden ser restes de menjar, tovallons de paper o de cuina, dos cops al dia, del 22 de juny a l'11 de setembre, que és el període de l'any en què més volum de brossa es genera. Amb aquesta campanya subvencionada per la Generalitat de Catalunya, el consistori vol també evitar vessaments i males olors, residus fora dels contenedors i una saturació dels contenedors soterrats que envolten la zona del port esportiu. Qui més produeix de residus a l'estiu, poder-ho fer de porta a porta, sobretot de la fracció orgànica, que és la més complicada de gestionar. Llavors, el que fem és, a través de Medi Ambient, es va recollir dos vegades els restauradors que s'han adherit a aquesta campanya. La idea és millorar en el que és a la gestió de residus, perquè, com sabem, ens hem d'implementar les mesures que ens demana Europa. I d'aquí al 2020 ens hem de millorar a nivell de resolució dels nivells de residus. Perquè ara mateix anem complint les expectatives d'Europa, però cada any es van fent més importants aquestes necessitats. La Brigada Municipal passa a recollir aquests residus dues vegades al dia, de 4:45 de la tarda a les 8 i de 11:45 de la nit a 3:45 de la matinada. L'any passat hi van participar en aquesta campanya un total de 17 restaurants i durant el temps que va durar, del 21 de juny a l'11 de setembre, s'hi van recollir un total de 31.200 quilos de fracció orgànica.